Hola, què tal? Soc la Maria i vull compartir amb tu la meva petita història. Soc de Badalona. Aquest cap de setmana estic sola i passejo el meu gos marró. El vam comprar amb l'Enric, pels nanos, el Nil i el Pol. Ens vam separar i amb això no hi va haver discussió. El gos per mi i els nens 15 dies amb tu i 15 dies amb mi. I ara em trobo dibuixant. Per cert, que he quedat una mica més tard amb el Marc. El Marc és un amic, bé, més que un amic. Ell mateix es descriu com un apassionat de la muntanya, un català independentista i un executiu estressat amb ganes de desconnectar amb algú que el faci riure. Es veu que jo sóc graciosa. La primera frase que ens vam dir va ser pel xat. Ell es diu Ric 28 i jo Maria 40. Li vaig dir, Ric 28, amb tu segur que riurem molt. I, esclar, vaig encertar-la. Des d'aquell dia no ens hem separat. Continuem parlant de vegades a través del xat que ens va portar sort. Allà hi tenim altres amics i, a més, quan tenim ganes d'anar a la muntanya, ho posem al taulell d'anuncis i sempre s'hi acaba apuntant gent interessant. Jo de tu també ho faria. Pensa que sóc la persona més mandrosa del món per trobar parella. Mandra anar a una discoteca. Mandra d'anar a una trobada de singles. A més, jo no sóc single. Jo sóc la Maria i punt. Que no s'acabi mai. Que no s'acabi mai. Que no s'acabi mai. Que no s'acabi mai. Bé, sóc la Maria i ara comparteixo la meva vida amb el Marró, el Nil, el Pol i el Marc. Sóc feliç, sí. I per fi aquest any tindré rosa. Quedem online.cat, el lloc per trobar parella.